Sabeu, sempre he somiat construir una escala llarguíssima, tal vegada infinita, reposar-la en un núvol preciós dels que semblen un cotó, donant lluentor a la lluna i escalar la nit, lentament, delectant-me en la preciosa foscor, a cada escaló que avanço per acaronar els estels. I des d'allà dalt, on els grans em petiteixen i els petits no ho som tant, on les diferències es minimitzen i semblen ni existir, cridar ben fort que sóc feliç. Ara per ara, això no obstant, el negre estalzí és l'únic fosc que em reflecteix el rostre. De moment, l'escala no arriba tan amunt com les meves fantasies.